Hola, em dic Martí Vidal, porto més de 20 anys en l'agrupació esportiva Sant Gregori. Vaig començar aquí a l'edat de 10 anyets, més o menys, a l'edat d'infantil. En aquell moment encara no hi havia esport base, era el primer equip que es muntava d'infantil, sí que hi havia primer equip, però no hi havia de petits. I bueno, he anat fent la trajectòria des d'infantils fins a l'edat de juvenil. A l'edat de juvenil vaig fer un any amb el primer equip abans d'acabar l'edat de juvenil i l'últim any de juvenil vaig marxar al Girona. Quan vaig acabar l'any del Girona vaig tornar cap aquí perquè bueno, era la meva intenció, vaig marxar només per fer l'últim any de juvenils. I bueno, des de quan vaig tornar aquí vaig tornar amb el primer equip, vaig estar 4 anys amb el primer equip i després, bueno, a causa d'una petita lesió i que, bueno, amb el tema dels entrenadors, vaig acabar anant amb el segon equip dos o tres anys. I després van tenir bueno, es va dissoldre l'equip per falta de gent i aquells vam estar 2 anys amb uns altres companys de l'equip. Vam anar a l'agrupació esportiva Cornellà, vam estar-hi 2 anys i després amb antics companys que havíem format aquí amb el segon equip, amb el filial, vam tornar a insistir per tornar a fer un equip aquí, a un segon equip. I bueno, vam des del 2000, crec que era el 2008, es va tornar a crear l'equip i des de llavors que estic aquí amb el segon equip, filial, i bueno, i ara ja seran ja gairebé 8 anys, la segona etapa. Jo inicialment havia començat sempre de defensa, de lliure, central, i al revés de la majoria de gent vaig passar al mig del camp, en comptes de fer el pas enrere vaig passar el pas endavant. I bueno, des de que hem fet la segona etapa que he tornat aquí, sí que ja he sigut sempre ja de migcampista, mig defensiu. Per mi és un sentiment, ja. Jugar aquí a Sant Gregori han sigut molts anys, moltes experiències, il·lusions i decepcions, però sobretot moltes vivències i molt companyerisme també, sobretot. I bueno, sobretot destacaria el companyerisme i el bon ambient. Quan vaig començar jugant a futbol aquí, d'esport base no hi havia equips i es va crear, bueno, a partir de llavors va començar mica en mica i bueno, de fet he anat veient tota la progressió de passar a ser un equip per categoria, a passar a ser 2 i 3 i fins i tot alguna categoria, 4 equips. Sí, sóc el capità del segon equip i bueno, el meu rol és aportar experiència, perquè de fet tenim un equip molt jove, tenim un equip que s'ha hagut de composar gairebé de nou, perquè teníem l'any passat érem de l'equip, la meitat de l'equip gairebé es pot dir que va decidir plegar, s'ha agafat gent nova que és jove, això sí, amb moltes ganes de jugar i de passar-s'ho bé, i de fet, bueno, sí que és veritat que aquest any els resultats estan costant d'arribar, però som optimistes, perquè de fet sí que al principi de temporada va ser molt dur perquè ja van haver-hi moltes lesions. Mica en mica sembla que s'estem recuperant els lesionats, sembla que mica en mica la gent s'està tornant a posar a to, i sobretot el que hi ha molt és molta mentalitat i optimisme a prosperar, perquè de fet això és el que importa més en un equip tan jove. Al final, les ganes de voler millorar, de voler prosperar i de voler aconseguir nous reptes. I esperem que bueno, aquest segon tram de volta bueno, millorem i que puguem aconseguir millors resultats. Però bueno, això esperem a... Al ser un equip jove s'han de buscar resultats a mig llarg termini, que això és el que esperem, que la gent s'ho passi bé, que tothom siguem una pinya, que estiguem molt units i, bueno, i també, de fet, també volia fer el comentari de que estem molt contents amb l'entrenador, que ens està portant moltes coses positives, és molt optimisme, molt optimista, crec que està fent que els jugadors s'enganxin al grup i que, bueno, esperem que aquest grup que s'ha creat aquest any que es pugui mantenir un temps més.
Això el futur ho dirà, però jo ganes tinc, ganes tinc. Lesions per sort no n'hem patit, em vaig patir fa un parell d'anys una que, bueno, que es va prosperar, i aquell any, en comptes de fer el pas enrere de dir no, plego, va ser al revés. Va ser no, continuo perquè no vull plegar per culpa de lesions. Per tant, de moment, mentre estigui bé, de moment continuarem i ja veurem els anys fins quan aguantem.